L'autoritat portuària ja ha anunciat que ha posat en marxa la licitació del primer projecte de connexió elèctrica per a ferris a Palma. Una vegada s'executi la instal·lació, un ferri i un fast ferri podran connectar-se a la xarxa elèctrica del port quan estiguin amarrats. Això sí, no ho podran fer de manera simultània. Segons l'autoritat portuària, l'objectiu és reduir les emissions de gasos i el renou del port. Baleària i Transmediterrània són les navilieres que hi operen habitualment. El mes de desembre passat, l'autoritat portuària ja els anuncia aquest projecte. Just aquí al darrere, el moll de Paraires de Palma, on s'instal·larà aquest nou punt d'energia elèctric. Una vegada comenci a funcionar, els ferris que hi vulguin amarrar hauran d'estar completament adaptats. El pressupost de licitació és de 2.100.000 euros i serà finançat en un 20% per fons europeus. Una vegada comenci la instal·lació, tindran 11 mesos perquè estigui acabada. Segons l'autoritat portuària, tots aquells que certifiquin que han connectat l'embarcació estant al port obtindran una bonificació del 50% de la taxa per atracar-hi.